Aquest cap de setmana toca passar-ho bé a la Fira d'Abril de Catalunya. ...68 casetes us esperen a l'explanada del Fòrum, on les sevillanes, el peixet i el rebujito us ajudaran a gaudir d'una festa plena de l'alegria del sud. Si voleu combinar la gresca amb un cinema que costa de veure en els circuits més comercials, no us perdeu el Festival de Cinema d'Autor. El CCCB, l'Aribau Club i la Filmoteca són seus del certamen, que arriba a la seva tercera edició amb una seixantena de pel·lícules en la seva programació. En l'apartat musical, De la Fe i les Flores Azules passen pel Barts per celebrar el seu desè aniversari i presentar el seu darrer treball, De ti sin mi, de mi sin ti. Dime, dime què vas ser de ti sin mi. Si te vas, ¿por qué crees que lo harás? El duet ofereix un doble disc sorprenent, amb les mateixes cançons, però cantades des de diferents punts de vista. Desapareceràs a través de mis pestañas si te vas. I acabem amb una altra cita musical, el concert de Charango al Palau de la Música Catalana. Com un príncep curiós, jo pensava que era la vida més bella. Hi ha un circ que s'estella. Dintre del Festival del Mil·lenni, el grup ripollès diu adeu als escenaris i al públic del país, reinventant les cançons del seu primer disc, a l'espectacle Charango i els 40 lladres. Tenim el riure a favor, cada riu. Ara la tria és vostra.